Bé, doncs hola, bon dia a totes i a tots. Ara passarem a fer la introducció al seminari que ens la farà la Montserrat Catalán. Montserrat Catalán i Benavent va néixer al barri del Poblenou, de Barcelona. Al retorn del president Tarradellas la van assignar a la seva secretaria particular i va treballar amb el president fins a la seva mort el 10 de juny del 1988. A partir de llavors va continuar col·laborant amb la viuda del president, l'Antònia Macià. Va ser directora de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià des de l'any 1988 fins a la seva jubilació el 2016. Ha col·laborat en l'edició de llibres de textos inèdits de Josep Tarradellas i en diferents articles per a difondre el contingut de l'arxiu. També ha participat en jornades sobre la Guerra Civil i l'exili i per a fer conèixer la trajectòria més personal i humana del president. Actualment és la coordinadora dels actes de commemoració dels 40 anys del retorn del president Tarradellas. Se li va atorgar el passat mes de maig la Creu de Sant Jordi per la seva tasca de preservació de la memòria del president Tarradellas. Abans de donar la paraula a la Montserrat Catalán, que ens farà doncs aquesta introducció al seminari, us recordem que a les carpetes teniu uns targetons per tal d'escriure les preguntes que vulgueu adreçar als conferenciants i que seran respostes al final de cada ponència. Les podeu lliurar a l'auxiliar de protocol que el teniu a la vostra mà dreta. Gràcies a tots i a totes i donem la paraula a la Montserrat Catalán. Gràcies, senyora Núria Cabarró. Bon dia. Bueno, en primer lloc vull agrair en el Pare Abat el seu record envers la meva gestió al capdavant de la direcció de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià i a totes les autoritats aquí presents, exconsellers del govern del president Tarradellas i els ponents. L'acord de govern del passat 7 de febrer ha permès poder commemorar els 40 anys del retorn del president Tarradellas i el restabliment de la Generalitat de Catalunya. I, dintre de tots aquests actes que s'han previst, hi ha aquest seminari organitzat per la Diputació de Barcelona, la Diputació de Tarragona i l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià. Aquest seminari ens donarà l'oportunitat de poder conèixer millor les activitats que s'han portat a terme des que el president Tarradellas va confiar el seu arxiu a la comunitat cistercenca del monestir i el que va representar per ell preservar el seu fons documental, gràfic i bibliogràfic. Va fer públic que donava el seu arxiu al monestir de Poblet el 10 de març de 1980, 10 dies abans de les eleccions al segon Parlament de Catalunya del segle XX. El desembre de 1981 arriba definitivament a Poblet, des de França, el testimoni dels darrers 70 anys de la seva vida al servei de Catalunya, amb la convicció que seria ben profitós per tots aquells als quals s'interessa aquesta etapa de la nostra història. El president Tarradellas deia que potser el temps faria que ja no pogués donar la seva opinió dels fets que havien tingut lloc en el segle XX, però estava segur que el dia de demà els historiadors de tot arreu trobarien a l'arxiu que porta el nom de la seva filla, Montserrat Tarradellas i Macià, tots aquells documents i aquelles informacions que donen una visió el més exacta possible d'allò que va representar ser tutora fidel a un deure, que era defensar els nostres drets. Volia que els historiadors veiessin en aquell gest seu simplement el d'un català que ha estat sempre lleial al país, amb l'esperança que es fes un bon ús de tot el seu arxiu. Com veuran, les formes sempre han estat una constant en el president Tarradellas i la certa manera de fer les coses encara més. L'arxiu és un instrument preciós per conèixer la nostra història recent. Mai va ser veritat, com es va dir durant molts anys, que l'arxiu estigués tancat. I en vida del president, l'arxiu va estar obert a tots els estudiosos que volien aprofundir en el coneixement dels fets més destacats dels darrers 70 anys. Introduir-se a l'arxiu sense conèixer el perquè d'una determinada manera d'actuar del president Tarradellas es fa difícil. I per això voldria descriure les situacions que, des del meu punt de vista, van marcar moltes de les seves decisions. El que explicaré ara ho vaig escoltar del president Tarradellas durant els quasi 11 anys que vaig treballar a prop seu. Sovint comentava
els sacrificis personals i familiars que va representar per ell i la seva família guardar la constància escrita i gràfica de les seves actuacions al servei de Catalunya durant més de 70 anys. Sempre, per respecte al pare del president, Salvador Tarradellas, he explicat que el 15 d'octubre de 1940 el president estava a la presó. També tenia una ordre d'extradició del general Petén com el president Companys. I a l'assabentar-se del seu afusellament per ordre del general Franco, que no hem d'oblidar que va ser l'únic president europeu escollit democràticament executat pel feixisme, Josep Tarradellas, conscient del perill que corrien els seus pares perquè li guardaven tots els documents de les seves activitats polítiques, els hi va fer arribar una nota on els hi deia que ho destruïssin tot. Per sort, els seus pares no ho van fer, malgrat els tres escorcolls que van tenir per part de la Gestapo. I avui està tot perfectament catalogat i digitalitzat per poder ser consultat. L'Arxiu Tarradellas enllaça els dos restabliments de la Generalitat que han tingut lloc en un mateix segle i recull la peripècia extraordinària que en una distància de mig segle, del desembre de 1932 a l'abril de 1980, un poble hagués tingut dues vegades seguides l'oportunitat de restablir i organitzar les seves institucions nacionals. La primera impressió que reben els investigadors quan consulten l'arxiu és que no solament documenta una sèrie de fets esdevinguts durant els darrers 70 anys, sinó que, sobretot, documenta l'acció personal i la manera com hi va prendre part el president Tarradellas. Aquest arxiu, eminentment polític, no conté cap paper que no respongui a un acte o una pràctica política de Josep Tarradellas i Joan. I és el testimoni més eloqüent que ha quedat per les generacions futures de per què, per ell, hi ha una certa manera de fer les coses. Sovint es queixava de com va ser de dur i llarg l'exili i com es va veure obligat a prendre decisions que després se'n penedia d'haver-les pres. Però quan el govern de la República Espanyola va deixar d'ajudar el govern de la Generalitat Republicana l'any 1964, com podia trobar mitjans per realitzar els seus propòsits i no acabar com ho va fer el president Irla? Primer, es va veure obligat a vendre la seva biblioteca personal especialitzada en tot el que feia referència a la política catalana i espanyola de la primera meitat del segle XX. Després, va demanar 5 hipoteques sobre la seva casa de Sant Martin-le-Beau, finca que el seu pare havia cultivat durant més de 30 anys, que va acabar subvestant-se a l'entitat bancària i, com a conseqüència d'aquesta apropiació, la casa se la va quedar a la família xampanyera francesa anomenada Tattinger, que els va deixar viure des del 1973 fins al seu retorn a Catalunya l'any 1977. Va rebre una oferta de compra del seu arxiu per una persona de l'interior, que el president Tarradellas va refusar perquè hagués suposat dependre personalment de la persona que li havia fet la proposta. El resultat d'aquelles decisions que va haver de prendre el portà, al final del seu exili, a comentar amb les persones properes a ell abans de tornar a Catalunya que estava vivint uns mesos decisius, que tot el seu problema havia estat sempre i continuava sent-ho un de sol. Tornar com a president de la Generalitat i retornar el seu arxiu al poble de Catalunya. Això li havia exigit, fins aleshores, una terrible disciplina. Sempre havia pres decisions abans de que els problemes arribessin. La guerra dels arxius no està tancada i encara avui aquesta passió per reivindicar els fons documentals és ben actual. Durant la meva direcció al capdavant d'aquest arxiu, vaig procurar sempre, durant més de 30 anys, ser fidel al que el president Tarradellas m'havia dit, que el seu arxiu havia de fer un servei a les noves generacions, perquè a través de la seva consulta es poguessin evitar els errors que es van cometre i que mai havia de ser un negoci. L'important és facilitar la labor dels estudiosos, dels investigadors, dels historiadors, és a dir,
de tots aquells que estan treballant per recuperar la nostra història. Sempre tinc present els sabats Maura Esteve i Josep Alegre, per la seva confiança i respecte per la feina que es feia des de l'arxiu, així com els membres del patronat, pel suport que sempre m'han donat en les situacions difícils, els membres de la comissió assessora, pel seu ajut inestimable a l'hora de prendre decisions sobre les publicacions que s'han fet, els historiadors que han redactat les introduccions de la biografia del president Tarradellas. Ha estat un autèntic plaer treballar amb ells, el Tom Bernils i el seu equip, perquè sempre ho han fet tot fàcil. A les persones que han tingut les més altes responsabilitats, a les Diputacions de Barcelona, de Tarragona, a la Universitat Rovira i Virgili, els de l'obra social que havia estat de la Caixa de Catalunya, primer, i després a l'obra social de la Caixa, gràcies a elles l'arxiu està tot digitalitzat, com la majoria de les donacions rebudes que més s'han consultat. El meu record, el senyor Joan Antoni Samaranch, que des d'un principi em va ajudar a comprar el primer ordinador, el primer escàner, les prestatgeries per poder guardar els llibres i els objectes de regal del president, i el senyor Carles Santís, que durant 5 anys va pagar una companya perquè catalogués el seu arxiu, i a totes les persones que durant tots aquests anys em van confiar els seus arxius personals, els dels seus pares i els dels seus avis, perquè es custodiessin a Poblet. I, encara que les coses m'hagués agradat que haguessin anat d'una altra manera, vull agrair la feina que han fet la senyora Judit Poblet i Rosa Maria Brull, perquè, sense elles, l'arxiu no seria el que és ara. També vull agrair a la senyora Núria Gavarró la seva atenció de continuar endavant la tasca iniciada des de fa més de 30 anys i només els hi puc donar les gràcies a tots per la seva assistència en aquest seminari. Moltes gràcies.